Bueno, bona nit. Encara que Ivan ja ha dedicat unes encertades i merescudes paraules a totes aquestes persones a les que els hem rendit homenatge, vull expressar-los la meva felicitació i agrair-los tot el que han fet per la falla. Avui som els que som, però han passat molts anys i molta gent, alguns sense pena ni glòria, altres deixant una empremta ben marcada. Alguns han nascut i han crescut al mateix temps que la falla, altres sols durant un temps més o menys curt. Alguns hem tingut responsabilitats i altres han sigut la cara alegre, plena de color i elegància que ens ha representat per tots els jocs. Alguns estem, altres han estat i sempre estaran als nostres cors i al record dels barris. Per tots ells i per tots vosaltres, enhorabona i moltes felicitats.